Durant les darreres setmanes estem veient la cara més fosca del règim del 78 i de l'Europa més antidemocràtica. No considerem que aquesta situació sigui una deriva autoritària. Pensem que aquestes formes i actituds formen part de l'essència de l'Estat espanyol i dels fonaments de la Unió Europea, i així ho hem denunciat sempre. Les formes d'actuació poc democràtiques o feixistes de l'Estat espanyol venen de lluny. Només cal recordar la llei de partits, que va comportar il·legalitzacions, la llei Mordassa, la persecució de mitjans de comunicació i periodistes a Euskal Herria, l'empresonament de polítics, les múltiples denúncies de tortures, les devolucions en calents a la frontera de Ceuta, els assassinats de Tarajal i un llarg etcètera. Per tant, els fets ocorreguts recentment a Catalunya no ens haurien de sorprendre. Tampoc ens hauria de sorprendre la baixesa democràtica de la Unió Europea. Recordem l'intent d'aprovació de la Constitució Europea, bloquejada en diferents referèndums i posteriorment aprovada a l'esquena dels pobles. Recordem també les negociacions amagades i secretes entorn al TTIP, els silencis còmplices de la repressió a l'Estat espanyol o la implicació en agressions imperialistes arreu del planeta, o l'existència, per exemple, d'un organisme com Frontex, que es fa servir per fer fora les persones que migren, tant per motius econòmics com per les guerres imperialistes en què la Unió Europea hi està implicada. També hem de recordar totes les polítiques d'austeritat que s'imposen a través de la Troika, els homes de negre i el Banc Central, i especialment cruentes han estat aquestes mesures implementades a Grècia, amb una gravíssima ingerència política i econòmica. El que sí que ens ha de sorprendre, i molt, és l'actitud d'algunes formacions polítiques que es diuen d'esquerres republicanes i democràtiques, que giren l'esquerra a l'esquena a la voluntat del popular, que tanquen els ulls davant les agressions policials i callen davant un monarca que justifica la repressió, la violència i la suspensió de facto de la democràcia al nostre país. No teniu vergonya. Potser aquests fets us sembla que no tenen res a veure amb el nostre districte. Els milers de veïns i veïnes que el dia 1 d'octubre van anar a votar no són els nostres veïns i veïnes? Els tancaments dels col·legis electorals al districte amb violència policial no ens afecten? Els centenars de persones que van fer possible que s'obrissin els col·legis i van resistir no són els nostres i vostres veïns i veïnes? Quan l'Estat espanyol amenaça liquidar les nostres institucions democràtiques, no ens afecta els veïns i veïnes d'aquest districte? Quan el monarca aplaudeix, justifica i dona llum verda a continuar amb aquestes agressions antidemocràtiques, això no afecta els nostres veïns i veïnes? Sou realment representants del poble? Quan li gireu l'esquena, tanqueu els ulls i calleu? No. Vergonya. És molt maco que apareguéssiu el dia 1 d'octubre a fer postureo als col·legis electorals quan el vostre govern no va cedir el cens per poder fer unes eleccions en condicions. Quan els col·legis electorals que depenien de vosaltres, com el Matas i Ramis, els van haver d'obrir gent perquè són uns covards als quals us preocupa més la vostra cadira que els drets democràtics més bàsics. No vau moure un dit perquè el referèndum es pogués fer, però vau córrer a deixar-vos veure l'1 d'octubre. Per sort, tothom ho va veure clar, en especial la gent que us ho va recriminar aquell mateix dia, que no va ser poca. I no parlem de les vostres bases, a les quals avergonyiu sistemàticament i amb qui hem coincidit els comitès en defensa del referèndum. Parlem de vosaltres, els polítics professionals, els que porteu tota la vida vivint d'això i els que porteu tota la vida preparant-vos també per viure d'això. I de la repressora rebentavagues que tenim com a regidora de districte. Ja no enganyeu a ningú. Tot això mentre manteniu un pacte amb el Partit dels Socialistes de Catalunya, filial catalana del PSOE, que acaba de pactar la suspensió de l'autonomia. No és només que no us creieu l'autodeterminació, és que no feu fàstics a governar al costat dels que són còmplices del feixisme espanyolista. Prou interpel·lacions a l'impresentable Collboni, que ha desaparegut ara mateix, perquè es desmarqui del 155, quan és el seu partit qui l'ha promogut. O trenqueu amb el PSC, estem lluitant al carrer en defensa de la nostra llibertat, amb vosaltres o contra vosaltres. Dos punts finals. Pel PP i Ciutadans només tenim una paraula, feixistes. És el que sou, feixistes. Voleu laminar el nostre poble i serà el poble des dels carrers qui us frenarà com us va frenar el 18 de juliol del 36 quan Barcelona es va aixecar contra el cop d'estat dels mateixos a qui vosaltres representeu ara. Per Esquerra i el PDeCAT, simplement demanar que compliu la voluntat popular o us passarem per sobre. La gent va organitzar el referèndum de l'1 d'octubre i la gent també evitarà unes eleccions autonòmiques si no executeu el resultat del referèndum. Acabo. I ara marxem, perquè no volem ni escoltar les excuses del govern ni les intervencions feixistes de PP, Ciutadans i PSC. Marxem perquè avui hi ha mobilitzacions per l'aplicació del resultat del referèndum de l'1 d'octubre, des de plaça Sant Jaume fins al Parlament. I és al carrer on ens pertoca estar. Moltes perquè gràcies, el nostre poble es troba amenaçat. Ha exaurit el seu temps, senyor Castelló. I és
on hem d'estar, no aquí cobrant dietes per escalfar la cadira. Guanyarem. Visca la terra!